ningú, és molt dur, és duríssim. Però si a mi no t'agrada l'empresa, el teu negoci, ja no és que sigui dur, és que allò és un suplici, allò és un càstig. Per tant, jo sempre el que recomano és que a l'hora d'avaluar les possibilitats de tirar endavant un projecte, el que hem de fer és, sempre es diu que hi ha un triangle de generació d'idees. Primer, intentar trobar què és allò que us agrada, què és allò que us apassiona. Si em diu, és que a mi m'apassiona les figuretes de plom dels diminutos de la sèrie aquesta de fa 20 anys i això funciona molt bé. Sí, funciona molt bé de 3 o 4 cops reunions cada setmana, però això no et donarà per viure. Però a veure, intentem enfocar-ho d'alguna manera que realment això, qui diu una passió, una afició, que diu soc especialment hàbil en alguna cosa, és que porto 20 anys treballant en aquest ofici i ja tinc totes les eines, tots els coneixements que crec que calen per poder tirar endavant. Hi ha moltes maneres de tenir idees. He anat a algun lloc i he vist una idea que aquí no s'està fent, per què no la importem cap aquí? Fem-la i provem-la aquí. Però tot això no és acceptar el risc. Dintre de l'emprenedoria sempre el que s'ha de fer és avaluar el risc i a partir d'aquí calcular si val la pena assumir-lo o no val la pena assumir-lo. És a dir, el que no val la pena és dir, vale, sí, posa 20.000 euros, el llancem i a veure què passa. No. Mirem a veure quin tipus de client el pots comprar, mirem a veure quina competència pot tenir. Hi ha molts factors que s'han de tenir en compte. Moltes vegades et diuen, no, és que ja sé que va tot això, però els hi parles de competència indirecta, els hi parles de productes substitutius, els hi parles de públic objectiu, públic directe, i no saben de què estan parlant. I són termes molt tècnics, potser, però potser quan tu dius, jo vaig a fer quotitos, anem a fer quotitos per bebès, quin és el teu públic? Els bebès, si els agrada els bebès ja està, però qui t'ho comprarà realment? T'ho compraran les mares. I diu, no, les mares i els pares. No, els pares la majoria ens desentenem i al final, si va el pare és perquè la mare li ha dit que ha de comprar quotito. Per tant, i a on l'hauràs d'adreçar? L'hauràs d'adreçar a la mare segons el tipus, si és ecològic, si no és ecològic, si ve de quilòmetre zero, si no ve de quilòmetre zero. Aquí, per exemple, fa 2 anys, vaig saltant, és que dic el molt. Tot això s'ha d'avaluar abans de poder començar. Per tant, abans de dir, donem una idea, no. Intentem mirar nosaltres sempre a veure què és el que podem fer. També em trobo molt, és que si no hi ajudes, jo no em prenc. Si no em donen diners, jo no tiro endavant. Està molt bé dir que si no hi ajudes subvencions, no confonem el tema. Però realment no servirà de res que us donin 3.000, 5.000, 1.500 euros si la idea no va. Si realment aquell projecte no té possibilitats d'èxit, no sortirà endavant. Per tant, el primer que hem de fer és intentar assegurar l'èxit del projecte per si mateix, sense ajuda, sense subvencions, sí. I perquè tampoc ens enganyem, no hi ha gaire subvencions. Poden haver bonificacions de les quotes dels autònoms, pot haver la capitalització de l'atur, pot haver préstecs bonificats, però no us mantindran el negoci s'allargui. Si el negoci no funciona per ell mateix, no tirarà endavant. Per tant, el primer que hem de fer és intentar assegurar el negoci. I a partir d'aquí, mira si hi ha ajuts, si hi ha subvencions, si em poso com a SR, si em poso com a cooperativa, avaluar tota la resta. Però el que hem de primer ficar el focus és en l'àrea del negoci. Quin m'adreço, quina competència tinc, etc. Per tant, el que primer que hem de fer és, si us escau bé el perfil d'emprenedor, perquè moltes vegades diuen, no, hi ha el debat de si l'emprenedor neix o l'emprenedor es fa. I això hi ha molta gent que li agrada debatre i parlar i tal. No sé si neix o es fa, hi ha gent que neix i que realment els hi veus, jo m'he trobat companys o companyes que estàs treballant amb ells i dius, realment no sap treballar com un altre. I aquesta persona segurament munta alguna cosa pel seu compte i serà realment on pugui explotar ell a nivell laboral, perquè té molta iniciativa, perquè té molta empenta, perquè no li agrada que li estigui manant i realment busca una altra via d'expressió. Doncs segurament aquella persona és una persona que s'ha nascut com a emprenedor. Però hi ha moltes persones que realment al llarg de la seva vida van veient que surten possibilitats, que van adquirint coneixements i habilitats que poden aprofitar per poder-los tirar endavant. Simplement és mirar si realment tot allò que jo sé fer, si el puc tirar endavant o no. També el que s'ha de tenir molt clar és que moltes vegades em diuen no, jo és que vull posar com a autònom o vull muntar el meu negoci perquè tindré flexibilitat laboral, flexibilitat horària, així podré portar els meus al col·le i després em vaig a buscar i els dono a menjar, perquè així podré guanyar més diners. Ni ho intenteu, perquè hi haurà casos que sí, però la realitat és que la majoria de vegades quan iniciem un projecte no és que estigueu 8 hores al dia, és que estareu les 24 hores. Us n'anireu a dormir amb el projecte al cap i us aixecareu amb el projecte al cap. I requereix un esforç i un sacrifici, sobretot al principi, que no us ho pagaran en diners, però segurament tindreu altres beneficis. Tindreu uns beneficis emocionals de
de tenir aquella recompensa de dir és que això ho estic fent jo. És com quan el teu fill o la teva filla porta un dibuix i aquell dibuix només l'entens tu, és igual, l'ha fet ella amb les seves mans i tu el que valores és això, que realment hi ha alguna cosa més, no és el mateix. Et donen altres recompenses que potser supleix el tema de l'esforç i el sacrifici. Però si estem pensant en tenir una major flexibilitat, en guanyar més diners, etc., oblideu-vos. Sobretot al principi, potser després sí, però sobretot al principi oblideu-vos, perquè no és aquest el perfil. Valor. És molt important aportar alguna cosa més al projecte. Jo vull muntar una cafeteria d'aquí. Hi ha moltes cafeteries. Hi ha la gent d'Ormona que com un bar no tanca mai. Tots els negocis d'una altra activitat o d'una o l'altra activitat acaben tancant. El que hem de fer és buscar aquell valor afegit que realment em pugui diferenciar de la resta. Perquè a més, muntarem una cosa i segurament si la gent veu que funciona, us copiaran ràpidament. I no quedarà molt lluny. Si aneu per aquí per Vilanova, hi ha un negoci que s'ha muntat i a les 2 setmanes el local del costat estava funcionant el mateix producte i als 2 mesos l'hem obert un altre a 50 metres. I no sé si cal que us digui l'activitat, però bueno, us ho dic, us ho he fet, la iogurteria, vale? A obrir a les 2 setmanes el Llorenç posava una pancarta gran dient que també feien iogurts i als 2 mesos l'hem obert un altre costat. I què els diferenciarà? El iogurt no. Perquè ara hi ha 3 negocis que venen iogurts. Els diferenciarà la imatge, els diferenciarà el preu, els diferenciarà el tracte que tu els puguis donar. Per tant, hem de buscar alguna cosa més a l'hora de crear un negoci. No val a dir, jo vull muntar una cafeteria de què? Hem de buscar molt més. A fruiteries, va haver-hi 2 o 3 anys, fa 2 o 3 anys que hi havia el boom de les fruiteries, anaves caminant i cada cantonada obria una fruiteria. Per què? Perquè va obrir la Casa Manller, va obrir Superbert, que cosa funcionava, i tothom va dir, bueno, això és un negoci del segle. Ara, 2 o 3 anys després, anem veient que van tancant. Per què? Quines són les que realment continuen subsistint? Quina és la que ven més? Segurament és Casa Manller. I Casa Manller és la més barata. Ni de conya, ni de lluny. Però ofereix alguna cosa més. I treballa molt el tema de l'alimentació, treballa molt el tracte que et donen, treballa molt el quilòmetre zero, nosaltres produïm, nosaltres distribuïm, nosaltres venem, i tot això arriba molt lluny. I sembla que no, però arriba. Perquè què passa? Que després passa li ha passat a IKEA amb els pastisses de xocolata, no mengeu pastisses de xocolata, sisplau. I clar, què busca la gent? El que busca és un producte de proximitat, una cosa que estigui propera. Per tant, cal competir per preu? No, el tema del valor no estem parlant d'un preu, no estem parlant del preu. El que estem parlant és que el vostre negoci, la vostra idea sigui una experiència. Sigui una experiència perquè li feu un tracte molt diferent, perquè l'alimentació és completament distinta, perquè oferir unes condicions de compra que no ofereix la competència. Hi ha molts valors que podeu treballar i no tot és el preu. Anar a competir amb preu és avui dia molt difícil, perquè jo avui dia entro a internet, comparo preus i fins i tot en despeses d'enviament em són més barat que sortir a Vilanova. Per tant, ja no estem parlant d'un mercat local, estem parlant d'un mercat que puc competir amb gent de França, que dius, no, és que aquí a Vilanova hi ha 3 botigues igual que jo. No, estem parlant de tot el món. Ara, avui dia, qualsevol de vosaltres agafarà el mòbil o agafarà el Google i mirarà el preu que li surti i comprarà allà on li ofereix alguna cosa diferent. Rapidesa, confort, el que sigui. Per tant, si esteu pensant en alguna cosa d'aquestes, penseu en alguna cosa que us diferenciï. Diferenciació, valor, etc. Per tant, tinc una idea. Penso que tinc un perfil que estic disposat a sacrificar-me, a treballar, a buscar finançament. Doncs, si teniu un pla, plasmeu-lo. Això es diu un pla d'empresa. El pla d'empresa és un document en el que vosaltres heu d'expressar qui soc jo, què és el que vull fer, cap a on vull anar, què és el que treballaré, quins productes buscaré, com ho faré. Ho faré des de casa, ho faré a un local, ho faré en una franquícia, ho faré... Hi ha moltes formes, hi ha moltes fórmules a l'hora d'iniciar un projecte. Llavors tot això s'analitza en un pla d'empresa i al final el que es fa és un pla de viabilitat. Fem un pla d'inversions, veiem quants diners invertim, d'on tenim aquests diners, fem un pla de tresoreria, és a dir, cada mes quines despeses tindré. Les despeses, per sobre part despeses, les sabem segur, més o menys segur. Els ingressos seran sense ficció, però com a mínim ja sabeu que si cobro 7 euros l'hora, si jo tinc 8 hores al dia, 7 euros són 35 euros, 56, perdó. 56, si tinc 5 dies a la setmana estem parlant de 260 i pico euros. Si estem parlant de 4 setmanes al mes, són 1.300. No comenceu, perquè no val la pena. Aquest tipus de càlculs, el que val la pena és abans de començar. Que moltes vegades ens trobem que quan la gent ja ve
És que ha començat i ara no sé com remuntar. És que ara, fill meu, és molt complicat remuntar. Què li ha passat a Guaixà? Clar, jo he muntat a Guaixà perquè és gratuït. Ara volen cobrar 78, 86 cèntims l'any. La gent s'està tallant les venes. Ens estem esborrant de Guaixà perquè volen cobrar 86 cèntims l'any. Variar-se en preu és molt difícil. I començar una cosa per preu, que és per sort, per desgràcia, és una de les tendències que més escull la gent, és una arma de doble fet. Es pot anar molt bé, però després a la que fem números o que fem un resultat. No em vull allargar gaire més, Jo sobretot, si esteu pensant això, si esteu buscant feina, plantegeu-lo com una sortida més. Em val més la pena tenir 3 portes a la que aplicar, de dir, bueno, sí, puc començar un projecte, inclús hi ha molta gent que no sap. Moltes vegades ens trobem que hi ha gent que diu, no, és que estic treballant i clar, tinc una feina 4 hores, però en 4 hores no menjo, necessito alguna cosa més. Un autònom pot ser compatible. Tu pots tenir una feina per compte aliena i pots tenir un autònom, i és totalment compatible, no passa absolutament res, és com un règim de poliempleo, de poli, no sé com s'ha dit en català, polifeina, no sé com s'ha dit en català. És compatible. Inclús tu pots dir, és que quan he anat a una entrevista que m'he trobat, que vaig a una perruqueria, em diu, no, tu si vols ser, estic buscant una esteticista, però estic buscant una esteticista que sigui autònoma. Ja l'hem enviat. Bueno, doncs a veure, hi ha diverses sortides. Si a tu t'interessa aquella feina, una opció és posar-te autònoma i ofereix a diferents perruqueries o centres d'estètica. I a partir d'aquí tu amb un mateix autònom pots treballar 3 o 4 llocs. I entre 3 o 4 llocs fer-te una jornada completa. És a dir que no tot és tan difícil ni tan complicat potser com ho veiem en un principi. I anar a qualsevol ajuntament, per exemple tenim el Club Emprendre o tenim la Comunitat. Són serveis gratuïts, l'únic que perdeu serà uns minuts de preguntar i de sortir de dubtes i a partir d'aquí avaluar. Però de dir, bueno, tinc una porta més a la que picar i un dia tenir portes o sortides a la que poder mirar i poder dir pot ser una sortida o no, totes són ben rebudes. Per tant, a l'hora de cercar feina, m'agradaria que sigui una sortida més, que sigui una possibilitat més.